Bona tarda. Comencem. Aquest acte realment és espectacular, de la novetat que significa per primera vegada tenir la veu dels poetes corsos en llengua catalana. No? Aquesta història va començar, em sembla que era el març o el febrer, a Mallorca, que ens vam trobar amb el François, amb el Francesco, Durazzo, parlant també de poesia, me'n recordo, a la casa Alcover, i em va fer la proposta de per què no fèiem una jornada doncs, corsa a Barcelona i concretament a l'Ateneu Barcelonès. M'hi vaig entusiasmar, evidentment som germans més que cosins, diguéssim, entre les llengües corses i catalana, de manera que hi haurà dues jornades, la d'avui, com sabeu, que és la presentació d'aquest magnífic llibre, d'aquesta edició, de traductors, poetes, que la majoria ja són aquí també, doncs podrem sentir com en la seva pròpia veu com la versió en català. Però, a més, demà hi haurà també una taula rodona, també en aquesta mateixa sala, en què dos filòlegs i lingüistes i sociòlegs corsos debatran amb dos sociòlegs i lingüistes catalans i comentaran els problemes de la normalització lingüística, l'usos de la llengua, etc. Per tant, és una sessió doble dedicada a la llengua, la poesia, la cultura corsa a Barcelona, a Catalunya, per tant. Per tant, molt benvinguts i passo de seguida la paraula a l'Esther Andorrà, amb aquesta magnífica presentació que fan dels poetes corsos en català. Gràcies. Gràcies, Lluïsa, gràcies a l'Ateneu i sobretot gràcies, moltes gràcies al Francesco per donar-nos aquesta oportunitat de conèixer-se i d'establir la complicitat que augurem que en projectes nous tindrà continuïtat. I moltes gràcies a la col·lectivitat de Còrsica i Arte Mare, perquè a vegades la desconeixença et fa descobrir meravelles, com ha sigut en aquest cas, i de la veu del Francesco que ens va dir tinc un projecte que us podria interessar, nosaltres a la Breu Edicions, que la col·lecció de poesia es diu Alabatra, tenim les ales i les orelles obertes a propostes que poden ser interessants i ens vam engrescar de seguida perquè dues llengües que ara ja no poden dir entre elles que són estrangeres, sinó que són cosines germanes com a mínim, doncs ha fet que la lírica de Còrsega arribi en català amb una col·laboració d'uns poetes que nosaltres també admirem i ha sigut tot com un treball fructuós i un treball intens i que conjumina els esforços i el talent de moltíssima gent. I estem segurs que agafats així de la mà, com diu un poema, diu i s'agafen de la mà, segurs de la llengua en què s'estimen. Ens hem començat a estimar i serà una història bastant llarga perquè som constants i també hi ha la curiositat perquè la literatura còrsica, per desgràcia, aquí no hi era i una vegada arriba i es llegeix i s'admira, jo crec que també per part del públic, els llibreters mateixos, quan van dir, vosaltres com ho feu per descobrir aquestes joies quan vam fer ja el mailing del que arribaria aquesta setmana a llibreries? Dic, nosaltres no, tenim la sort de que hi ha gent que pensa en nosaltres, com ha fet el Francesco, perquè aquest llibre existís i estem molt agraïts. I li dono la veu a ell i als poetes que recitaran i als traductors i moltes gràcies a tots per acompanyar-nos aquest dilluns. Merci. Esther, l'agraït soc jo. Eh? Ajungi-n'hi. Ajungi-n'hi. Cap allà. Esther, l'agraït soc jo. I molt agraït i, esclar, heu de perdonar el meu català, que no és terrible, però he de fer el que puc.
Doncs, en primer lloc, voldria agrair a la Lluïsa Julià i a tot l'Ateneu Barcelonès l'honor que ens fa de rebre aquest vespre als Poetes Corsos, Stefano Cesari, Giacomo Fusina, Patrizia Gadaceg i Pasquale Ottavi, així com el públic que ens acompanya, moltes gràcies, entre els quals veig una sèrie de poetes catalans que vaig traduir i tinc la sort de descobrir físicament avui. Moltes gràcies. Moltes gràcies per descomptar a les edicions L'Abreu, a l'Esther Andorra, en Marc Romera i a tot l'equip de L'Abreu que van acceptar publicar aquest poques veus corses a la seva col·lecció a l'Abatre, que té uns noms de poetes espectaculars i això és molt important formar part d'aquest projecte editorial molt interessant i molt afaracador. Gràcies també als poetes catalans que ens acompanyen aquest vespre, la Maria Carme Arnau Horts, que ve de València, el Valentí Gómez Oliver, aquí el Jaume Ponsa Lorda i la Celia Sánchez Mustic, i també a Lucia Pietrelli, malauradament absent, però tots van acceptar donar veu catalana a aquests poetes corsos, mentre a Còrsega els nostres poetes, al seu torn, els van perdre la seva veu a la petita antologia publicada per les edicions Fabula. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Jo vaig fer solament el que se diu en cors un mitjano. Vol dir que l'intermediari entre els corsos i els catalans, però els poetes són els que són, òbviament, que van ser capaços d'utilitzar l'eina que jo proponia, una traducció literal, per fer una poesia de veritat. Doncs, com va dir la Lluïsa, aquest vespre és el primer acte dels tres actes organitzats pel Festival Arte Mare de Bastia, que tot just es va celebrar fa dues setmanes i que va atorgar el seu premi Ulisses a un immens escriptor català, el Miquel de Palol, aquí present. Gràcies, Miquel, per estar amb nosaltres. I a Còrsega, com aquí a Catalunya, la voluntat de la comunitat de Còrsega era d'enfortir els llaços que uneixen les nostres cultures mediterrànies, tot mostrant l'admiració de Còrsega per l'excepcional riquesa de la cultura i la poesia catalanes. Jo sóc un fervent admirador de la cultura catalana i intento respondre a aquesta passió com puc. Gràcies, doncs, i vam començar llegint poemes. Començarem amb Giacomo Fusina. T'aspettemo. Vieni qui. I el teu traductor Valentí. Deixo la paraula al Valentí. Moltes gràcies, bona tarda. Tenim 10 minuts. Tenim 10 minuts i llavors un parell per presentar el Giacomo Fusina, que és poeta, narrador, tu questo lo capisci tutto, assagista, traductor, lingüista, lletrista, va ser dels primers que va participar del Riacuisto, que seria com la Renaixença, el Montcors, també la revista Giro i... Qual és? Ah, Prima. No, jo sto adesso che quedando un posto di te.
I la revista Regino, i després Montese, que va ser el primer diccionari en cors. Ell també, com a poeta, és lletrista, és a dir, canten moltes de les seves cançons i els seus poemes. Està traduït a diverses llengües, ha publicat molts llibres, i aquest que fem és el Retour aux images de Vigulla del 2005. Per definir superbreument la seva poesia, és una cosmovisió, d'alguna manera reflexiona sobre la vida i la mort, però d'una manera natural i encabeix fets una mica reflexius metafísics. És a dir... Sento mal, eh? Senti male? Sento mal. Va bé, però non è granché quello che dico io, non ti preoccupare. Questo è l'unico io qui. Adesso andiamo alla lettura i aleshores ja veureu que d'alguna manera encabeix aquest fet metafísic. Cominciamo con quello che vuoi. Allora, questa qui. A Max Cucchetti, Berra Ghianotte. Alla pagina 18, benissimo. E vera che a notte i nostri sogni spia, pagente come l'acqua dei vecchi fondali. E vera che un tempo né tempo né dimora, quando era d'anguantato quasi ma non era. Allora ti ne stai, alla guatta un si schidu, d'ogni vrizzi non scemo e d'ogni vatigore. Allora ti si roe in simbri con respiro, o dormenta affugato e tutti i labagini. Un dio a Boltulanne a rivolta zargosa, che in mente prigioniera, un centro manco un lume. Era una poesia che è dedicata a Max Roquette, che è il più grande scrittore occidano. És ben cert que la nit espia els nostres somnis, és pacient com l'aigua dins dels antics barrancs. És ben cert que no tem ni demora ni temps quan ella t'ha enguantat amb la seva mà negra. Llavors tu sí que hi ets, el guai t'ha espantat de cada calfred boig i de cada batec. Llavors sí que et rosega el caire del respir, el turment ofegat de tots els vells vertígens. No s'escau regirar a la revolta enfurida. En la ment presonera no hi ha pas cap llum de judici compost de reflexió humana, que ara el teu cor trencat l'angonieix en els anys. Bé, però... Faig ja molt sonet. Però és segur, no? Vull fer el sonet, que bé. Ah, 31. 32. Vabbè. Questo è un sonetto che è stato scritto in Guadeloupe. In Guadeloupe è un'isola anziana. Un giorno se n'è andato di colpo e senza gloria e ferma su coperchio il silenzio galato che lascia l'uomo nero e in crocevia vado a un gudupà di sonni a sonotte memoria. Un respiro è appeso per aria fatta a rigia e si è piantato lago all'ora ultulata. Qual è il costante dando all'anima ammalata d'un poema misurà dove la barda è antigia. A un gelo d'obigale gira a meridian, confonde ogni colore e si sguaglia ogni idea. Si lagna la foresta come disalma umana e mi stringe una gria anche l'anima mea. Da danto è la pensosa e da zoi lontano. Qua là s'alza lo giorno e qui luce a Startea. El dia ha marxat de sobte i sense glòria, i roman aquest tap de silenci eclipsat que deixa l'home negre a l'entrefort del fat per amb somni ofegar la seva nit memòria. L'alè queda colgat de l'aire que griseja i s'ha plantat l'agulla a l'hora amb sobresalt. Qui no sent aleshores el seu cor ben malalt de no poder anar on es perd i colpeja? El vell cel tropical gira la meridiana, confon cada color, la idea es dilueix i es queixa el buscam com de despulla humana i el meu cor també un bocí s'encongeix. De ser tan pensativa i dels seus ben llunyana, brilla aquí, Astarté,
allà el dia sorgeix. Bravo. Un altre, no? Sí. Què vols? Qual és? Quella que vull tu? No. Vull fer l'última, que veus? Pàgina 42. Havia d'on d'un mal, 41. Ah, eh? Bueno, aquesta, no? Fem aquesta i prou, eh? Dos més? Molt bé. Aquesta i una altra. Havia d'ondo un mar entera a luci, dall'orizzonte arena e l'orlo, i orni zoni intrecciati ai dogabelli, ai dosse, ai dobelle. Soga una jumenta e gamarga ti sei abortato via mezzo all'erbe maestre. Soga qualcosa era mosso. Una gulletta si era tramudata, lungo ai vistighe bulverose, in addare ad ogarne, in davurista e odogore. Qualcosa che taglia un lì d'un petto, a stagione la cussanto si ne ria come le rie noi fiori, a stracci anche, ne vistiulera. Tutto m'era vicino, quante luglie a osto, amparati a odiaro d'André Breton. Un riboso i biobi, l'ea e bittura, e poi i dolci che cioccano, avia dando sa leggerezza e l'esse, oie, quale casa più, oia. Aleshores tenia tot el mar als ulls, des de l'horitzó fins a la sorra de la riba, els dies sencers teixits al seu cabell, els teus ossos, la teva pell. Potser una euga de la Camarga se t'havia endut entre les herbes altes. Potser s'havia mogut alguna cosa. Un turó havia marxat al llarg dels camins polsosos, a la terra de la teva carn, al bosc del teu cor. Alguna cosa que t'havia bombollat el pit. El període de consentiment s'enreia tal com riuen les flors, amb flocs blancs, volves. Tot m'estava a prop com juliol i agost, apresos al clar d'André Breton. El descans dels àlbers, la idea de llenç i els teus ulls que esclaten. Aleshores, tenies aquesta lleusaresa de l'ésser. Avui, qui ho sap ara, o Gian Giacomo. Wow. És l'última. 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 Qual? Qual vull fer? Aviam una calora così. Per exemple, sempre avant a l'uig, ti vol? Sí, sí, com, se tu sei qui comandi. Sempre davanti all'occhi un litturale lagio, spianate orizzonte e diritto renagio. Sempre davanti all'occhi una terra si age, stanca come la storia che passa e ci spiagge. Sempre davanti all'occhi mi si pare di vedere 100 strade aperte e fontane da veglie. Sempre in punta di gore un sintimoncio lagio, e tamanto su ponte sopra ogni via. Sempre in punta di gore un amore mi pace rinasce a memoria e ricordi pace. Sempre in punta di gore ci ha messo una sede vivente di bellezza e di l'alto picchiere. Scusate. Anco a un montagnolo piace l'or lui mare, che porta sogni vora e quante l'olibare. Di quelli come vage all'alzata di un giorno, e vi fermano un capo, e vi girano intorno, sempre avanti all'occhi, sempre in punta ai gore, e pono gore l'anni, e pono basso all'ore, sempre avanti all'occhi, sempre in punta ai gore. Sempre davant dels ulls jo tinc un litoral, planades d'horitzó i directe arenal. Sempre davant dels ulls una terra que geu, cansada com relat, que ben poc que ens atreu. Sempre davant dels ulls em sembla poder veure 100 camins a camps ras i fonts d'aigua per veure. A la punta del cor tinc sempre un sentiment i aquest immens pont damunt tot moviment. A la punta del cor sempre un amor em fa reneixer la memòria amb record molt humà. A la punta del cor sempre he deixat la set, de vent i de bellesa i d'un àlbor ben quiet.
També al muntanyenc riba del mar li agrada, que fa brollar el somni i empresa inventada, dels que sol fer tothom sovint quan trenca l'alba i se'ns queden al cap mentre giren amb calma. Sempre davant dels ulls, sempre a la punta del cor. Poden passar els anys, les hores com un cor. Sempre davant dels ulls, sempre a la punta del cor. Wow. Deixarem ara la veu a la Patrícia Gatachega, que és una dels més brillants cantants del cant cors i de la poesia i moltes altres coses. Una canzone. Una canzone, allora, se li mi branca, non mi grove, no? Ok? Ça marche? Je commence par une chanson de Paul Valéry, je la chante a cappella, c'est La ceinture a ginta. O gelo color di mascala ganduburu che li la lisci non si sguare di nostri e descende a punto d'oro dramonto in si roso lisio gaudampu di betto alla bambana de mudu da ubiege chi sbota da su guadru bintu in d'un'ombra guaso libera ginta chi udampu a momenti a zaruba e quella ginta vagabonda fage in uso fiu le stelle biu trima usu branelia meiu mo silenziu e quella ginta vagabonda fage in uso fiu le stelle biu trima usu branelia meiu mo silenziu cusu mondu culandi e qui solo solo e tedru ma quanto dolce bare amore te culandi e qui solo solo e tedru ma quanto dolce bare amore te. Gràcies. Magnífico, eh? Chiamo a Pasquale Ottavi e la Maria Carme Arnau Hort. Bona vesprada a tots i bueno, estic agraïda d'estar així, és un plaer estar així amb vosaltres, estic contenta, vinc de València, vull agrair tot aquest procés que s'ha fet possible, que el llibre avui el tinguem en la mà, vull que agrair sobretot al professor Durazo, que ha fet és una persona molt generosa, ha fet molt de treball, a més que poguera fer possible que jo traduïra. En quan varen parlar de traducció, pues la veritat és que sempre ho pensa en traduir llengües grans, dit entre cometes, que és l'anglès, el francès, però de sobte te diuen una llengua minoritària, el corso, però realment, jo què sé, jo m'he sentit identificada, ho he fet amb moltíssima passió, no és fàcil moltes vegades la traducció, el traduir moltes vegades treballes molt la via auditiva, el ritme, però aquest ritme que a tu te diga algo. I una vegada estàs ahí, intentes sempre esborrar qualsevol traç del procés de traducció, de manera que fer-lo cada vegada, fer-te tu més invisible i que siga més acostat
a la veu original. No sé si ho he aconseguit, però l'intent ha estat ahir. Moltíssimes gràcies i molt agraïda al professor Durazo. Jo tinc que presentar ara Pasquale Octavi. Bueno, n'hi ha molt que dir d'ell. És poeta, és narrador, és sociolingüística. Va ser professor de la universitat i responsable del servei de llengua corsa a la col·lectivitat territorial. És autor de nombrosos articles, de llibres científics, educatius. Ha publicat des de molt jove poesia. Després està publicant també contes. En diverses publicacions ha fet contes. M'estava contant abans, aunque no ho tinc així, que també fa algo de novel·la, vull dir que n'ha fet moltíssimes coses. En aquest moment ha estat a altres llengües traduït, tenim que ha estat al francès, ha estat a l'espanyol, ha estat a l'italià, ha estat a Luxemburg. L'últim moment, ara és la seva poesia completa, és traduïda al francès per el professor Durazo, i està a punt d'estrenar la seva edició bilingüe sota el títol Incrinature i Felures. I passem ja a llegir, perquè no sé com estem de temps. Comencem el primer poema i continua ell. El poema es diu Silenci i diu així. Deixa'm sentir l'alè del silenci, que vagabundeja. Deixa'm sentir l'ànim mut de les seues veus esvaïdes. Deixeu-me sentir l'alè del silenci, que hi cicatrice la meua ànima ferida. Em sento honorat de ser rebut avui aquí. Silenci. Lasciatemi sentire l'ansurio silenzio che girandoleggia. Lasciatemi sentire l'estro muto di esa voce smarite. Lasciatemi sentire l'ansurio silenzio che lo risani la mia anima colpita. El proper poema és La meua llengua. Me sent molt colpida també perquè jo moltes vegades m'he sentit també aixina, perquè a València tenim molts problemes. Últimament avancem i reculem quan menys ho esperem, menys ho esperem. I aquest poema era molt colpidor i diu així. Escletxa de la meua infantesa, que no he cercat llavors d'amagallar-te. Tu, la meua llengua, la meua pell de gallina, si tu saberes a cada instant que ets el centre del meu dolor. A me lingua, inglesa di amezzitillina, con nadio po cerco tando l'ammasulati. Tu, lingua mia, a me garne e allinina, ma se tu sapissi oggi quante tu mi vriti. Aquest poema se diu Casetes i diu així. Casetes velles a la falda d'espuixols grisos, esteu assegudes, pentinades de les teules esvaïdes o les pissarres molsudes. Casetes velles enmig de les muntanyes, a la vora dels castanyers, suixoses, aturades en el temps, contemplades per l'eternitat. Casetes velles, m'oferiu un cau de fosca, quan a la vesprada amb el sol alt la calda se ho empassa tot. Casetes velles i aspres, sempre visqueu vosaltres a la intempèrie per parlar-nos d'aquells que foren. Casette. Casette vecchie a fianco ai gullette, grigie, ben posate e incalfate, a coppi scrilati o a teglie morzose. Casette vecchie, bicce a mezza e montagne, a orlo rigastangeti, furiginosi, attimpate, rimirate dall'eternità. Casette vecchie, un sbrei ombroso muffrite, quando dopo mezz'orno a sole alto, ogni cosa s'imbutula a galdiana. Casette vecchie e rozze, sempre bogompiti voi alla cilente, a contacci quelli d'una volta. Empigonat, diu així, aquesta fruita que endisses a la boca amb un desig voràs, si jo haguera pogut estar en el seu lloc una vegada almenys. Cerco. Ingutuppato,
Souvrou tu que tu metti in bocca con ardore e ticcio. E se stato io, o manco una volta. Aquest és com un renec, se diu René, que fa i diu escriptura, escriptura meua, vés-te'n a fer-te llegir. Escriptura mea, vai fa-t'hi llegir. Aquest poema es diu Dòcil i diu així. No vaig escollir de fer poesia jo. Van ser les paraules a traïció. Un dia que entendiren el seu parany cruel. Així, lligat, aviat vaig caure rendit. És llavors que dòcil accepti de convertir-me en la seua víctima. Sto cercando. Dòcil. Padima. Padima. Diva poesia, un scelse buio, furono le parole a tradimento un giorno, attendemi a satrapo la mattina. Così, allacciato, ben si presta reso. Allora, accetti di ritornare vittima sua e padima. Paraules meues. On l'ànima es torna fosc, on el cos es fa nafra, on el cor s'escarça, inútil, miser, ser que de posar-li paraules meues, sense pausa ni orden, fetes a bocins. Parole mie, in dell'estro torna ugiura, in della persona muga, in del cuore si scupuleggia, inutile, misere, cerco di poneci parole mie a pizzi e a bucconi e tintarille. Credo che abbiamo arrivato già, eh? Tu n'as pas branché la guitare? T'es ok? Vous entendez la guitare? Bouliouzin, t'es fière si l'onde lâche l'ombre mea soulana Madre mia vida aliguare Sgrana di l'amor ogni stonda Sgrana di l'amor ogni stonda Ne voglio accingere l'universo Confonde l'illuso a time Contrasta Con la gelamiga in la lidu di lo mio verso in la lidu di lo mio verso Alleguia tramontana sta la mia odara vatigore Sono l'andana per la giazzure e gime per la giazzure e gime per la giazzure e gime sperge con te onda spiga e fa le rime e fa tunduli alle rime e fa tunduli alle rime Alleguia tramontana sta la mia terra vatico Cina
bella di azzurro e gime. Alleluia tramontana, sta la mia terra vaticore. C'è una canzone landana, bella di azzurro e gime. Bella di azzurro e gime. Patricia, como poeta, sense el cant, però amb la veu. I la Celia Sánchez Mustic, la seva meravellosa traductora. Gràcies, Celia. Explique qu'en fait on débarque là après moult péripéties. Sí, ella és la que ha tingut arribat tard per l'aventura, per dir-ho d'alguna manera, d'haver perdut la guitarra en l'aeroport. La grève des bagagistes. Imagina. Etc, etc. I jo, bé, estic molt, molt contenta d'haver pogut contribuir una miqueta amb l'ajuda del François Francesco, barra Francesco, a que aquest poema seu, que ara llegirem, un poema llarg, fet de molts fragments, petitets, doncs tingui vida en llengua catalana. I d'haver-la coneguda, perquè a la seva sensibilitat com a poeta doncs cal afegir la seva finor, calidesa com a cantant, ja ho heu comprovat, ja l'heu sentida, i a més ella és també actriu, és pedagoga, o sigui, ho té tot. I bé, aquest poema que llegirem, no que llegirà, no és només un poema d'amor i desamor, sinó que és un poema en el que l'amor i el desamor, jo diria que s'emmirallen, s'impregnen l'un de l'altre i van saltant en el temps també, present, futur, passat, però d'una manera molt lliure, com un ocell, no? de branca en branca. I m'agrada que fa de la partença, allò que passa en l'amor, no? A vegades un que se'n va, doncs fa de la partença un adéu, però hàbilment ajornat, dilatat. I com ella diu, la besada llarga, infinita d'una partença. I crec que tant aquest poema com el que estem fent aquí ara, tots plegats amb aquests poetes, amb aquests poemes, doncs és també una mica això, la besada llarga, infinita, en aquest cas no d'una partença, sinó més aviat d'un punt de partença, d'una història d'amor entre dues llengües. I ara ja passarem, no hem pogut parlar, ara ens posarem una mica d'acord amb el que... Això fins al final. Mm-hmm. Sí? No llegirem el poema sencer perquè ens passaríem de temps, però sí la segona meitat, diguem. És un poema del seu llibre Di Tempi di Rena, no sé si es pronuncia així. Sí. Bueno, llegeixes tot tu i després tot jo? Ok. La partenza.
sempre esistato un'avvertenza. A edolabre né pane né vino, ma uaju longu infinito d'un'avvertenza. Sempre va ser un adeu. Als teus llavis ni pa ni vi, però sí la besada llarga, infinita, d'una partenza. Ecco, allora, mi ne ho, com mi scordi di nunda, com mi scordi di noi. Som-hi, au, me'n vaig, que no m'oblidi de res, que no m'oblidi de nosaltres. Se tu sabessi quanto faccio unige di grede tutto ciò che tu mi voli vangiote, unige resti d'onto. Si tu sabessis com faig veure que em crec tot el que vols que em cregui, no en raonaries tant. C'ha rotto in mille pezzi su specchio lucido. Mi manca un morso, no, non è un osero. Il a été coupé. Ah, sì. C'ha rotto in mille pezzi su specchio lucido. La gadigi in luglio i sudune lu longo quanto è un tempo di nostri silenzi. Se'ns ha trencat en mil bocins aquest mirall fulgent. Hem quedat en la foscor d'un túnel tan llarg com el temps dels nostres silencis. Com ho gabi ho iodo, ho vredo i l'essenza, a azilia che si sfiada, due ne si nasce ne si muore. Com entendre aquest buit, el fred de l'absència, el panteix de la llar, on no es neix ni es mor? Piano piano so scesa in su bozzo d'assenza d'orbidu, abbeie o silenzio, qua rama immensa di vrancà ogni dolore. A poc vaig baixar pel tèrbol pou d'absència per veure el silenci amb un delit immens de vèncer cada dolor. Tra un meu odio e un meu perdono c'è su noi cos diumè l'ostesa non taule tu deserto. Entre el meu odi i el meu perdó hi ha aquest nosaltres que descabdello ajaguda sobre el llit desert. Si so secchi i sogni in una camera muda, si musta di parola, brusta viva e page o buruso l'ombra. Els somnis s'han assecat a la cambra muda. Hem estat paraula, brasa, viva i pau, o potser només ombra? Si so secchi i sogni a l'agnone, l'inverno invece allora, in l'orto io ricordo, due la vu a oggi. S'han assecat els somnis prop del foc, l'invern envelleix l'hora a l'hort del record on fou la veu. S'espixa in ciostro che la negui e mo parole, che la neghi in mo parole u lozzo istu mondu, zivri come asaitada ciò con seremo più oramai. Que aquesta cascada de tinta ofegui en les meves paraules la bogeria del món, dígits com les guspires del que ja no serem d'ara endavant. Più mi scordo idè, più a vola strappada a consenta contami da consuma le dute stadine ghibate no tempo di nostri sospiri. Com més m'oblido de tu, més la faula s'esquinça i m'avinc a parlar-me per consumir tots els estius que bateguen el temps dels nostres sospirs. A quello che si ne va, che si bodì, a quello che ci laga un orizzonte vosco, un paesaggio mudo, una lettera nuda da ledia allora mai, a quello che ci laga una montagna alta conquista, a questo gui, chi si bodì, se non so detti d'eternità. A chi se'n va, che se li pot dir? A qui ens deixa un horitzó fosc, un paisatge mut, una carta nua per llegir des d'ara, a qui ens deixa una alta muntanya per conquerir, què se li pot dir, sinó paraules d'eternitat?
Pensala, chi adò oggi era mele, chi adò belle era galamida, chi udò viso era magina divina, chi adò persona tutta era l'orizzonte meu. Pensala, chi a biena di maggio in un lampus ha parato tutto, ma tutto a tempo. Pensar que era la teva veu era mel, que la teva pell era imant, que el teu rostre era imatge divina, que tot el teu cos era el meu horitzó. Pensar que la riarada de maig, com un llamp, ho va aturar tot, tot alhora. Chi dice sa statua chi si spendega e piata uso viso in les omani grosce i lagrime? Aspetta, muda e ferma, con sempi d'arna vede, quello che benerà a rompe l'incantesimo. Què diu aquesta estàtua que s'ajup i amaga la cara entre les mans, xopes de llàgrimes? Espera muda i quieta, amb una fe eterna, que ell vindrà a rompre l'encanteri. Dans sutra m'indui vidiemo a sponda ghiluge, grigia, allisciada dall'onda, pare una sciapa i gimento en cassica. Des de dalt, tots dos mirem la riba que llueix grisa, assuavida per l'onada. Sembla una llosa de formigó, encara per assecar. Un cet temp ai dempi che di già batte l'ora di nostri rigor di bei dempi d'aqueri. Ja no hi ha temps per als temps, car sona l'hora dels nostres records pel temps antic. Thank you.
muntanya i la muntanya. Stefano Cesari, Jaume Ponsalorda, tocca a voi. Bon vespre, molt bona gent. Jo faré una miqueta de presentació, però abans vull dir gràcies. Gràcies a l'Ateneu Barcelonès per obrir les portes en aquest dia històric, que siguis primer de molts altres, a tot l'equip. Gràcies a l'Abreu per haver dit que sí i haver publicat aquest llibre tan important. Gràcies a les poetes corses que han pogut venir fins aquí i gràcies a vosaltres que heu pogut assistir en aquest moment fonamental. I sobretot, gràcies a en Francesco, Miguel i Durazzo per haver fet tot això. Com que aquí ningú no ho demanarà, jo ho demano. Creu de Sant Jordi per en Durazzo, ja. Si la tenen en Messi i Estopa, ell també l'ha de tenir. Bàsicament, per ser un ambaixador de la cultura catalana en el francès, per ser un ambaixador entre Còrsega i França i per totes aquestes llengües del món entre fronteres. I de fronteres parlarem d'en Stefano Cesari, que va néixer el 1973 a Postivecchio i és una persona que combina la llengua corsa i la llengua francesa en la creació. Combina l'escenari amb l'escriptura. És un renovador, és un rapsoda, un traductor entre fronteres, com estem aquí ara, als marges. Stefano destrueix les fórmules lingüístiques habituals, les estructures sintàctiques, els tòpics literaris. El resultat, com podreu comprovar amb la seva recitació i amb aquesta antologia, són composicions plàstiques, visionàries, combinen el caràcter mític i ancestral amb les troballes quotidianes, miraculoses. La seva és una poesia que abandona els signes ortogràfics per perpetrar textos permeables de múltiples significacions. Enfrontar-se a la seva escritura és com encarar-se a un palimpsest psicogeogràfic que fulgura en milions d'imatges que sacsegen i emocionen. El paradís, si podeu suportar-lo. No, a principi a tu, con la tua bella lingua. Soleil en maison 5. O me amanti. Portami qualcosa. Moneta conchiglia, vetro adulcito di rena, l'acqua in buca, oppure nuda. Portami l'utocuri che batti profondo. Ogni volta che tu ti tocca parla. O tuo ero parlato profondo. Si perde in una canzone. Quando tu circa arena che batti, tu insulti vergini e burdani d'indu preghiera che più ne musa, accendi voco no entri, e a violenza d'un loco palisata pianamente, che m'abbiuccia. In la tua studia, non ci ho mai a domanda niente, dei ne basta i mucaturi, la sua memoria recudata in alità di uvaro, i culti di chi usali un nasdrutto. E cari ho il sotto d'altro io, se mi invengo bene, una mano stringa, non si chi da si chiudissi. Arrivo il sotto moa, invece di mora qui, ritrattata senza sapere lo tuo racconto sfatto.
Sol a la casa, 5. Amor meu, porta'm alguna cosa. Monada, petxina, tros de vidre, allisat per la sorra l'aigua de boca, fins i tot res de res. Porta'm el teu coc a batega fondo cada vegada que et toca parlar. La teva vera parla, fonda, es perd en una cançó. Quan busques la vena que batega, insultes verges i bagasses tot fent un prec que ningú ja no sap fer. Despertes foc dins del ventre. És la violència d'un país suaument revelada que embressola. En la teva història caldria no fer mai preguntes. Ja n'hi ha prou amb les nafres, la memòria apuntant, remuntant-se fins a l'edat del ferro, dels ganivets que la sal no va dissoldre mai. Quina altra cosa hauria pogut haver desitjat jo? Si no ho recordo malament, una mà per agafar abans que es tanqués. M'hauria agradat mudar-me en lloc de morir aquí. Silueta sense cap saber, dins del teu conte desfet. Tutto qui parla di rabbia e dice a sua volontà d'un mica amore. In un discontro parti di a risposta e ti stoni due pezzi d'un ritratto a favviso marcato di contintezza e dolo che passano pediniedi o temporali di statina, quando morini l'animale in banda e l'arcindita contraddisce o vervore di l'omini, un cupore o varro stazionato per farne una croce. È così che in spirito ferma palaianti di quinci ciò che dai anni visto tanto, non si d'invitia, ben non si disape, e conversani di a minima cosa, o viori minori cresciuto per stirodiona e chi aspetta sempre qualche nome dato buca, chi aspetta d'essa scelto, malgrati sghiraturi sotto la camicia, malgrata spinarazze o in neparo, e tutti nutriscere d'altri voci, di stocca o cuori di calori, ti nutriscere d'una volontà di malgrato tutto ciò che ne dito, gattivezza mirzanna parola di idioni e di lanziani, trasformazioni, formicola, cedo, cella d'umbrato lontano, strappatura, biancumo di denti, rivelati d'un sorriso. Asomma, con faria mica o conto, in lotto corpo, giusto un equilibrio che manca. Saria, come si attara sotto il passo, ti fossi per sempre una conversazione straniera. Aquí tot parla de ràbia i diu el seu desig de no morir. En cada trobada parteixes de la resposta i et sorprenen dos trossos d'una foto per fer un rostre, marcat per la felicitat i el dol, que travessen amb peus ennegrits el temporal de l'estiu, quan moren els animals al ramat i el llamp contradiu el fervor dels homes, fins i tot el ferro forjat per fer-ne una creu. I és així que en esperit queda per la gent d'aquí allò que havíem vist aleshores. Abans d'envellir, molt abans de saber-ho, i xerren de coses diminutes, de la flor petita crescuda per aquests cantons i que sempre espera algun nom de la teva boca, que espera ser triada malgrat les esgarrapades sota la camisa, malgrat la gavarrera i el ginebre. T'alimentaràs d'altres veus, d'ullals ficats al cor, de calors, t'alimentaràs d'unes ganes de dir, malgrat tot, això que no has dit, maldats que es podreixen en les paraules dels joves i dels vells, alguna transformació, formiga, ocell, el cel enfosquit en la llunyania, esqueix i blancor de les dents revelades d'un somriure, suma que no faria el pes amb el teu cos, tot just un equilibri que falta. Seria com si el terra sota el teu pas fos sempre una conversa estrangera. In un libro di Vebus
è scritto di un cervo etio, che dubati d'in soculo calchi sarpi, sin ad essa indirghito, e amandia, e va all'acqua, che da si mischiesse a uileno da cacciali un mal in corpo, e fa veno una carinoa. Tu non l'accerti mica, o proposito, in stu chiaruri girasoli, tonalità pisanti, e marti, come tu ti cacciessi qualche bestia antica, uso sguardo stantio. Ci sono tanti casi a disbeto, porta battendo sotto i segni di due cor, che tu scopri incertamente. O tempo è lungo che tu si precisessi, o minimo stuilio, bottiglie, culteda, la cati qui da una generazione qualissa. Mana parta, giorno nanzi, mani par qualche sia di passaggio, che tu ricevi insegnamenti d'un priculo, paese di un desirio di veda. E li diceresti di sì, a sto luogo, se tu esisti. L'ultimo soli venne, par te, da un disordine d'un filo, che tu riesci a trovare a mezzo ai randiati o piluacini e pilferra. Un soli vinaria da un soffio che ti verma la pituriccia, come un appello d'andai buttissa, amori fuori di stadioni, ma con quali? Immaginidi, a meno che dovussi o toccori, sbarabatulo, un paese, di aoda, di veda, e vi mischiaria ti tramindù d'una carinoa, cu corpo smadato, un'ultima volta, a goda. Al llibre de Febus, allà escrita la història d'un vell cèrvol que colpeja amb l'unglot una serp fins fer-la enfadar. Després se la menja i se'n va a beure. A l'aigua i el verí es mesclen i fa que tregui tots els mals que té el cos i que li neixi carn nova. No ho afirmes, aquest propòsit, en aquesta claredat girassol, tonalitats pesades, i marxes, com si tu cacessis una bèstia antiga amb la seva mirada aclaparadora. Hi ha tantes casetes abandonades, porta batent sota el signe de dues banyes, i tu descobreixes incertament que el temps és massa llarg per precisar-ho, l'utensili més petit, unes ampolles, un ganivet allà lacat des de fa una generació. Quina? Mà oberta, el diamants, una mà per algú de pas que acull, constatació d'un perill, el poble del desig i del veure. Li diries que sí a aquest país, si existís. L'últim sol ve per tu, des del desordre d'un fil que no aconsegueixes trobar, entre les teranyines, el pèl de vaca sobre el filferro espinós. Un sol sorgiria de l'alè que se t'atura el pit, com una crida per anar a les verdisseres, amor fora de temporada. Amb qui? T'imagines, tret del teu cor bategant, un poble del desig i del veure, i us coneixeríeu amb dos, amb una carn nova, amb el cos esgotat, per gaudir una última vegada. Allô. Tu veux ça? Oui. Oui, oui, oui. Aspetta. Català? Ok, d'acord.
Aquesta és la lletra en català de la cançó que a continuació ens cantarà la Patrícia i que ha escrit, m'imagino, sospito, que pensant en Barcelona, perquè es titula Petó des de Barcelona. I la lletra diu així. Catalunya vol reptar l'avenir. Les places són de vent i d'idees i de somnis. Tintes d'or i de sang. Penjades als balcons, les banderes marquen l'hora. Es confonen en tu la nit i el dia per inventar la llum i empassar-se el temps. Callen les cicatrius i vola la teva veu. Hi ha milers de passos teixint la teva llegenda. Petó des de Barcelona, com el sol que mai vol amagar-se, balla Barcelona entre el rebombori de les Rambles. Guarda el teu silenci en els ulls de les dones. Memòria de pintors, de fe i de bogeria. S'aixequen com a temples al cel les utopies. Poema empedreït, brodat, sense final. Ceràmica de blau marí, acords de guitarres baleitoses. Opi de sirenes en el vi i el cant. Com fènix es mort i renascut, més vella. Barcelona, l'estrella, balla Barcelona, petó des de Barcelona. Mm. Catalunya vive l'esprit a la base. Piazze sodivante di idee e di sogno. Tinte d'oro di sangue pese i balconi e bandere sospere. Si confonde in un teano te guiorno per inventare luce in diotesi o d'ampù. Si da genue in ige volado oggi vanno mille basse teste di avola. Danio do silenzio lo ci riedone, memoria i vittori di vede di battaglia, saltano come tempi in cerulo da bio, un poema impedrato, rigamo mai gonfio. C'era amica d'azzurro maroso, con cani di chitarre strose, allo più i sireni noi ne venice si morta e rinata più bella Barcellona stella va giù di Barcellona come un sole chi mai vuole città va giù in Barcellona tanto amore sta offerta di Ramblas. Grazie. Grazie.
Grazia Boidut. En manera de comiat, llegiré per acabar uns versos molt breus, que són una declaració d'amor a la llengua, a la poesia, i podria ser les paraules d'un catedràtic, com d'un cors, com de qualsevol defensor de la poesia. I diu així: Camingo i ni to passa, Carmingo i no ci fila, e ni varem un giorno, un intreccio nou di gioie scacanati da stampare in un bianco d'un cerimbinatorio. Camino dins dels teus passos, entre gli asso al nostre sfils, i enteixerem un dia un ordit nou d'alegria i riales fins a imprimir-los en el blanc d'un cel que s'omplirà de tinta. Moltes gràcies.